Què? Vols lluitar amb mi? És fort, molt fort! Vinga, vau! Toma això! Vinga, vinga! Fora del meu davant! Toma això! Ara em toca a mi! Acabem donant! És el final del trajecte per tu! Som-hi! Sóc aquí! Vinga, vau! Vinga! Prepara't, que vinc! Fora del meu davant! Au! Toma això! No et fiquis amb mi! Toma! Oh, de debò no pots fer res més? Mitja merda, t'enllestiré ben aviat! Deveu haver sentit parlar de mi. Sóc en Tao Pai Pai. Ojan? Som-hi! Prepara't, que vinc! Fora del meu davant! Espera't, prepara't, que vinga, vau! Toma això! No et fiquis amb mi! Som-hi! Vinga! Sóc aquí! Toma això! Vinga, vau! Oh, de debò no pots fer res més? Què esperes, boig? Prou saps que no et pots comparar amb mi. Et portaré davant del poderós Freezer tant si vols com si no. Som-hi!
Acabem d'una vegada. Tranquil. Som-hi! Sí, Habau. Som-hi! Vinga! No! Això no! Al final del trajecte per tu. No passis que m'empiti més, petit vegeta.